Doncs noies, quan vulgueu, jo, Sí, si us sembla, comencem, Helena, perquè Sí, ja tenim, perfecte. ara ja tenim prop de 20 persones i res, només donar la benvingudes a tots i a totes. Des del grup de la vocalia de teràpies integratives, per nosaltres realment és molt important fer èmfasi en la importància d'incloure les teràpies complementàries integratives a nivell curricular en el grau d'infermeria com una eina per millorar les cures d'infermeria i també com una eina per garantir aquest abordatge integral infermer, no? I tenir unes cures de qualitat, perquè quan més eines tinguis, més qualitat assistencial podràs donar. Però tanmateix també és molt important que els professionals rebin una formació qualificada a través de màsters i de postgraus que siguin professionalitzadors i també és molt important afavorir la recerca en tot aquest àmbit, no? Perquè sempre, si no, acabem considerant les teràpies complementàries o integratives com coses secundàries i realment són una part molt important. A través d'aquest webinar, una de les coses que volem, sobretot, és encoratjar els professionals i les professionals que ja tenen coneixements a fer servir, a utilitzar les teràpies complementàries, incloent-les en els seus plans de cures, com una eina més de la seva pràctica clínica. I també aprofitem per donar a conèixer algunes de les teràpies complementàries, perquè n'hi ha moltíssimes que podem fer servir, però comencem per la musicoteràpia i l'acupuntura. Us introdueixo primer, esmento els noms de les persones que tindrem i us faré un breu currículum de les persones abans de començar. Qualsevol pregunta que tingueu la podeu fer a través del xat, jo les aniré recollint totes i al final farem resposta de preguntes. Sisplau, si podeu fer constar el nom de la persona a la que dirigiu la pregunta, doncs també seria perfecte. I bé, les ponents que tenim avui en aquest webinar són l'Alícia Yuba, que ens parlarà de les teràpies a les aules, la doctora Maite Miranda, que ens explicarà la formació acadèmica en teràpies complementàries, i la senyora Núria Escudé, que ens parlarà també sobre la musicoteràpia. Comencem amb l'Alícia. L'Alícia és professora titular de l'Escola Superior d'Infermeria del Mar, és coordinadora de l'assignatura de teràpies complementàries aplicades en infermeria, també és coordinadora del pràcticum, mestra de Reiki i també paral·lelament treballa com a infermera assistencial a un centre d'urgències d'atenció primària i també té experiència assistencial en serveis d'hospitalització, sala de parts, hospital de dia, oncologia, urgències, UCI... Bé, com totes les infermeres que ja tenim una certa edat, que hem passat una mica per tot arreu. Us deixo amb ella i vinga, endavant. Moltes gràcies. Doncs gràcies, Helena. I començo, vaig a compartir la pantalla, a veure si me n'en surto. Vale. Jo crec que sí que es veu, oi? Sí, perfecte, es veu perfecte. Doncs, primer de tot, agrair a tots els que esteu, tots i totes les que esteu connectades i us interessa el tema. Doncs jo us explicaré, o més que explicar-vos, us justificaré una miqueta el per què les teràpies complementàries haurien de formar part de la formació del grau d'infermeria. Jo, com ha dit l'Helena, soc coordinadora de l'assignatura de teràpies complementàries aplicades a la infermeria a la nostra escola. En aquest moment, aquesta assignatura està com a troncal, però en el pla nou d'estudis ja deixa de ser troncal i passa a optativa. Però, bueno, sí que és una part important de la formació en el grau d'infermeria, tal com ens deia l'Helena. Conceptualitzar, i tot i que segurament hi ha moltes coses que com a infermeres ja les sabeu, les teràpies naturals són derivades de... Espera un moment perquè tinc aquí un... Són derivades de diferents coneixements culturals i la majoria ancestrals. I és important conèixer aquest origen perquè també d'aquesta manera coneixerem el significat del procés de salut-malaltia de les persones que estem atenent.
Si ens n'anem a... Ai, perdoneu. Una definició molt breu de teràpia, doncs, entenent com una eina o mitjà utilitzat a la promoció, a la prevenció de qualsevol tractament, de qualsevol procés, i natural que es relaciona doncs, amb lo natural, amb coses que ens dona la natura. Podem entendre que el conjunt de teràpia i natural ens dona la definició de teràpia natural, que són medis curatius o pal·liatius fora de la medicina farmacològica. N'hi ha moltes definicions sobre teràpia o teràpies naturals, però he agafat una de molt senzilla i n'hi ha una més que res perquè a mi em va impactar el que va dir José María Martín, que diu que són aquells tractaments, en relació a el que són les teràpies, aquells tractaments i pràctiques assistencials, el que vol dir que s'utilitzen a la pràctica assistencial, que no s'ensenyen a les facultats de medicina i tampoc, en teoria, a les d'infermeria, perquè a la majoria de facultats aquests tipus de formacions estan com optatives, no com a troncals, que no s'utilitzen generalment als hospitals i no es reemborsen habitualment per les companyies d'assegurança. Dit això, en el nostre entorn on predomina la medicina al·lopàtica, entesa com a medicina científica o la medicina oficial o la biomedicina, la comunitat científica la té com més avalada, entenem, hi ha conceptes que són els que segurament ens sonen, que són teràpies alternatives, els noms que els donem a aquestes teràpies alternatives, complementàries o integratives. Les teràpies complementàries, a més que es relacionen amb la millora de la salut física i el benestar, fonamentades en la promoció i manteniment del foment de la salut, de la prevenció de malalties o de l'equilibri energètic, conceptes i activitats que ja formen part de la nostra pràctica habitual com a infermeres, que a més aquestes teràpies també utilitzen elements i recursos naturals poc elaborats i què és el que les legitima? La tradició en la quantitat d'anys en què s'han estat utilitzant moltes d'elles. I derivat de tot això, neix un nou concepte que és quan juntem i utilitzem la medicina al·lopàtica juntament amb aquesta medicina natural o tradicional, que ens surt el concepte de medicina integrativa. Quines són les tendències que n'hi ha actualment? Doncs avui en dia, i derivat sobretot dels grans moviments migratoris que hi ha avui en dia, s'ha propiciat aquesta visibilització i la globalització de diferents formes de cuidar i igualment de cuidar-se. D'aquesta mateixa manera, n'hi ha organismes i comissions internacionals, com per exemple l'OMS, que han proposat, i d'això ja fa temps que ho van proposar, que s'estableixin nous sistemes de salut i de serveis per millorar l'estat de salut de la població a través d'aquests enfocaments globals centrats en les persones i amb l'objectiu també de millorar també l'entorn on viuen. Avui en dia hi ha un ús creixent de població que utilitza, i estic parlant del nostre entorn, que utilitza aquests tipus de teràpies i ho podem relacionar amb una preocupació en l'augment dels efectes adversos dels fàrmacs en les persones. Tenim un major accés a la informació sanitària i que avui en dia doctor Google ens dona tota la informació i la població en sap molt, a vegades no està ben informada, però sí que té accés a aquesta informació, i també la creença estesa que la medicina complementària i alternativa utilitza tractaments poc agressius, sobretot per tractar cronicitats, com poden ser la diabetis o qualsevol altre trastorn crònic. Per tant, i aquí és on entrem nosaltres, el rol d'infermeria
quin és el nostre rol? El tenir cura de la salut. Si agafem aquesta definició de que ser infermera vol dir ajudar la persona a satisfer les seves necessitats i millorar el seu estat de salut, també podem ajudar-lo incloent aquests tipus de teràpies. I sobretot valorant, que és una de les coses que no sempre valorem, el sistema de valors i creences de cada persona o de cada població, tenint en compte els significats que us deia al principi de tot el que significa el procés de salut-malaltia. A les aules, per justificar també el poder incloure les teràpies complementàries dins dels nostres processos de cures, tenim teòriques infermeres que ja ens parlaven d'alguns conceptes. I, per exemple, tenim a Florence Nightingale, que va introduir conceptes dins les cures infermeres com l'energia, l'ús de mitjans naturals, la capacitat de la persona per ajudar-se a si mateixa o la necessitat d'afavorir un entorn amb sol, llum, higiene, etc. I igualment, Nightingale ja va recollir l'any 1850 en el seu llibre Notes d'Infermeria els efectes de la musicoteràpia i dels colors. I, a més, va recomanar que es consideressin a dins de les cures infermeres. D'altra part, tenim a Madeleine Leininger, infermera i antropòloga, que va ser la pionera amb la infermeria transcultural, i ella ens deia que les cures infermeres han de tenir en compte els diversos significats, el que us deia abans, del procés de salut-malaltia, diferent per cada persona i per cada cultura. O al revés, per cada cultura i després, a nivell individual, cadascú tenim el nostre significat. I amb el seu model rebutja la tendència que tenim moltes vegades el personal sanitari a imposar les nostres creences i valors com per sobre de les creences individuals de les persones. També tenim una altra infermera, Eunice Ingham. Ella era fisioterapeuta i també era professora d'infermeria en una escola d'infermeria que vull recordar que era a Nova York. I ella va descriure la teràpia de les zones reflexes. Marie-Françoise Collier, ella també deia que les dones sempre han utilitzat la cura amb les mans. Virginia Henderson va dir una frase que a mi em ressona moltes vegades, que diu que si les enfermeres no hacen lo que tienen que hacer, personas menos preparadas lo harán. Per tant, jo crec que és una frase que ens dona molt a reflexionar per entendre que com a infermeres i com a persones que podem tenir, professionals que podem tenir coneixement, podem incloure les teràpies a dintre de les nostres cures. Per altra banda, també les teràpies naturals han estat incorporades dins de la taxonomia NANDA i del llenguatge infermer. I si fem una valoració, que totes les infermeres estem acostumades a fer, una valoració inicial d'un pacient, ja sigui amb el model de Virginia Henderson, que potser és el que està més extès, o dels patrons de Marjorie Gordon, jo aquí he agafat per posar, i són només exemples, una valoració per patrons, i si veiem el patró 1, que és la percepció i maneig de la salut, podem tenir un diagnòstic d'infermeria, que serien conductes generadores de salut, i com a intervenció tècniques de respiració diafragmàtica conscient. Són exemples, poden haver moltes més. En el patró nutricional metabòlic, dos diagnòstics, un podria ser sobrepès o risc de deteriorament de la funció hepàtica, i els podem restablir amb fitoteràpia o dietoteràpia. El patró d'eliminació, on podríem tenir el diagnòstic d'excés de volum de líquids, podem restablir aquest patró amb massatges, amb drenatge limfàtic, amb reflexologia, etc. Amb un dolor agut, que el tindríem dins de l'activitat
Amb el patró 4, activitat exercici, doncs aquí podríem fer tècniques de visualització i relaxació, flors de Bach, homeopatia. I aquí m'entretindré un minut, perquè jo moltes vegades els dic als estudiants, perquè sobretot els estudiants d'infermeria que encara estan integrant tots els coneixements, clar, es pensen que això no ho poden fer i a vegades han fet pràctiques i diuen no tenim temps per fer tot això. I amb el dolor agut sempre els dic, en una unitat d'hospitalització, un pacient postquirúrgic, un postquirúrgic immediat, que té dolor, que moltes vegades, doncs, què fa el dolor? El dolor ens posa nerviosos. Si una persona està nerviosa, aquest dolor augmenta. Si augmenta el dolor, es posa més nerviosa i això, per molta analgèsia que li posem, moltes vegades és molt difícil de controlar aquest dolor. I com per tallar aquest peix que es mossega la cua, moltes vegades els dic, val la pena perdre, entre cometes, 5 minuts amb aquell pacient perquè després t'estalvies moltes trucades al timbre perquè no es controla aquell dolor. Doncs d'ajudar-lo, de baixar el to de veu, de respirar, d'ajudar-lo a respirar, minimitzant tots els estímuls visuals i auditius que pugui tenir, baixem la llum o baixem la persiana si és de dia i l'ajudem simplement a respirar. I això és un element que no és que tingui que anar a fer un drenatge limfàtic, per exemple, en un centre, sinó que ho podem fer dintre de les nostres unitats d'hospitalització convencional, entre d'altres. És un exemple. Per exemple, amb el patró de son-repòs, amb el diagnòstic de deteriorament del patró de la son o pertorbació del camp d'energia, doncs aquí podem utilitzar des de medicines ancestrals, la tradicional xinesa, el reiki, el toc terapèutic, etc. O amb el patró 6 cognitiu perceptiu, amb trastorns del pensament, doncs utilització de meditació, tècniques de relaxació, etc. Tot i que aquí, també un altre incís, sempre ho dic que tot i que la meditació o algunes tècniques de relaxació es poden utilitzar quan tenim un pacient amb algun procés de salut mental, sí que aquí, com a infermeres, ha de ser una persona experta en salut mental, perquè si els fem fer una meditació o una relaxació i ens fa algun brot, perquè sempre es belluguen coses, hem de tenir el coneixement també per poder controlar si aquella persona ens fa un brot. Per continuar, el patró 7 d'autopercepció, autoconcepte, amb diagnòstics de temor, angoixa o desesperança, podem utilitzar la teràpia floral. Amb el patró de rol-relacions, amb el deteriorament de la interacció social, podem utilitzar la teràpia assistida amb animals de companyia, que a més cada vegada està més desenvolupada aquesta teràpia, tant aquí amb gossos i amb cavalls, la quinoteràpia. Patró 6, sexualitat, reproducció, es pot utilitzar fitoteràpia o tècniques de relaxació, sobretot amb aquelles dones sense problemes d'infertilitat, dones i homes sans que no es queden embarassats. Moltes vegades és per estrès, es poden utilitzar teràpies. Adaptació i tolerància a l'estrès, amb un risc de síndrome posttraumàtic, per exemple, utilitzar teràpies com la psicologia humanista, la teràpia gestal o la psicologia transpersonal. I l'últim patró, tindríem el de valors i creences. A l'últim l'he posat així més en gran per donar èmfasis i emfatitzar que moltes vegades aquest patró no l'acabem de valorar correctament i no sabem realment els valors i creences i els significats de la salut i la malaltia per a aquelles persones que estem atenent. Un dels diagnòstics que podria ser la disposició fonamental, benestar espiritual, podríem utilitzar el massatge metamòrfic o la meditació. Com a conclusions, dir-vos que les teràpies complementàries en infermeria són una eina molt important per a tenir en compte, per incloure'ls dins dels nostres processos de cura en la prevenció i la promoció de la salut i d'alguns processos patològics.
per tant, són un mitjà en les nostres mans per proporcionar aquestes cures de qualitat. I que dins d'aquest marc humanista i holístic en què argumentem sempre les nostres cures infermeres, també s'integren les teràpies naturals o les teràpies complementàries com a intervencions infermeres autònomes, que a més responen a les demandes de moltes persones de les que tenim cura, per lo que ja us he dit que hi ha cada vegada un augment de població que utilitza aquestes teràpies. I com a retruc, milloren la competència infermera d'ajudar els altres. I el debat actual, i més que portem un parell d'anyets que la comunitat científica està posant aquest debat a sobre de la taula sobre la seguretat, l'eficàcia i la qualitat i la disponibilitat sobre aquestes teràpies. La comunitat científica la qüestiona i tot havent molta evidència científica de moltíssimes teràpies, sempre les consideren com a pseudociències. Fins aquí la meva exposició. Podria dir-vos moltes coses més, però el temps és el que és. Ho he fet molt ràpid i molt breu. Així que moltes gràcies per la vostra atenció i després a la vostra disposició per qualsevol pregunta que em vulgueu fer. Moltes gràcies, Alícia. Molt interessant. Passem ara, si voleu, sisplau, feu preguntes a través del xat i després farem un torn obert de preguntes i fem una mica de debat. Passem a parlar amb la doctora, donem el pas a la doctora Maite Miranda, que és professora titular en el màster de Medicina Tradicional Xinesa i Acupuntura de la Universitat de Barcelona i del màster en Valoració Energètica i Acupuntura del campus docent Sant Joan de Déu, també de la UB. És acupuntora especialitzada en obstetrícia i ginecologia a la unitat d'acupuntura de l'Institut Pediàtric de l'Hospital de Sant Joan de Déu, al servei d'acupuntura dona i nen a l'Hospital del Sagrat Cor. I bé, com ja hem comentat, eres doctora en Infermeria i Salut per la Universitat de Barcelona. Moltes gràcies, Maite. Endavant. Hola, bona tarda. Vaig a compartir pantalla. Presentación. Pues buenas tardes a todos en primer lugar y agradecer poder participar en este webinar y un poquito lo que os voy a desarrollar qué son las terapias complementarias, su formación curricular en enfermería, ¿no? Muchos nos preguntamos qué necesitamos a nivel académico para poder desarrollar las terapias complementarias, ¿no? Y un poquito lo que voy a hacer es explicaros mi experiencia curricular hasta desarrollar mi tesis doctoral. Bueno, tenemos que tener en cuenta que definir las terapias complementarias es un gran reto, debido a su amplio dominio y al constante cambio al que se encuentran sometidas. O sea, siempre hay mucha discusión sobre las terapias complementarias, ¿no? Y según la OMS, la integración entre estas dos medicinas se da cuando están en igualdad de condiciones, ¿no? Y se complementan en el tratamiento del paciente dentro de un mismo sistema único de salud, ¿vale? Además, define la medicina integrativa como aquella que utiliza tanto la medicina convencional como aquella medicina o práctica complementaria que ha cumplido con todos los requisitos de evidencia científica, de seguridad y efectividad por profesionales sanitarios que integran en cada paciente la combinación de ambos tratamientos. Esto es muy importante resaltarlo porque estamos hablando y está comentando sobre medicina integrativa que está dando evidencia científica, seguridad y efectividad, ¿vale? Algo de los temas que Alicia nos ha planteado y que ya la OMS no lo reconoce. También tenemos que tener en cuenta que en el 2013 más de 100 millones de europeos ya utilizan las terapias complementarias, ¿vale? Y de estos 20 millones las suele utilizar de manera regular, o sea que acude habitualmente a hacerse tratamientos con acupuntura. La OMS en el Tratado de Estrategia de Medicina Tradicional, ¿vale? Nos recomienda la necesidad de que los gobiernos regulen las terapias complementarias y las incorporen dentro del sistema de salud público. Es uno de los objetivos que tiene la estrategia de la OMS. Y aquí la doctora Margaret Chan, en el Congreso del 2008, que era en esos momentos la directora general, nos refiere
que es muy importante, lo leo literalmente porque es una frase que nos aporta muchísimo, que no tiene por qué haber conflicto entre la medicina tradicional y la occidental en el ámbito de la atención primaria. Ambas pueden combinarse de forma armoniosa y beneficiosa, de manera que el sistema aproveche la mejor de ambas y una compense las deficiencias de la otra. O sea que ambas medicinas tendrían que ir de una misma mano. También destacar que en Estados Unidos ya hace como 20 años que tienen experiencia, y sobre todo destacar el Memorial Sloan Kettering, que en el Departamento de Cancer Center de Nueva York ya ofrece terapias complementarias, como puede ser la terapia energética, la acupuntura, el yoga, musicoterapia y reflexología. También otros hospitales de Estados Unidos, como el Anderson Cancer Center de Texas, también nos ofrece un servicio que es el Place Wellness, que tiene más de 75 tratamientos complementarios al tratamiento médico, ¿vale? Muchos de ellos son de manera gratuita, los pacientes pueden acceder cuando están ingresados, ¿vale? Y estos incluyen el trabajo de mente y cuerpo, como la relajación guiada, terapias físicas como el yoga, tai chi, masaje, acupuntura y apoyo nutricional. Cuando hablamos de formación académica, ¿vale? En el grado de enfermería, ¿no? Primero tenemos que tener el grado de enfermería, y en mi caso yo lo que hice es un máster en medicina tradicional china en el campus docente de Sant Joan de Déu. El campus docente de Sant Joan de Déu lleva impartiendo este máster más de 18 años de experiencia, ¿vale? Entonces esto te capacita como profesional en el cuidado de acupuntura, o sea, para poder ejercer tratamientos con acupuntura. Esta es una de las formaciones que yo realicé posterior a hacer la diplomatura de enfermería. Pueden haber otros máster, como puede ser el máster de Ayurveda, o sea que te puedes formar en otro tipo de terapias complementarias. En mi caso fue el de acupuntura. Una vez acabado el máster de acupuntura, como necesitas una acreditación para poder presentarte a realizar la tesis doctoral, tuve que formarme en un máster en investigación, ¿vale? ¿Y qué te aporta este máster? Pues te proporciona las herramientas necesarias para que los profesionales clínicos que quieran investigar avancen en el conocimiento y hacer uso de la evidencia científica para poder alcanzar el grado de doctor. Una vez tienes el máster y tienes toda la acreditación para poderte presentar al programa de doctorado, en mi caso me presenté en el programa de doctorado en la Universidad de Barcelona, ¿vale? ¿Y qué consigues con el programa de doctorado? Pues alcanzas el nivel académico más alto, el tercer ciclo, ¿vale? Las características del doctorado son diferentes cuando realizas el grado o un máster, ya que en los másters y en el grado tienes unas directrices muy marcadas y que te indican los pasos a seguir. Mientras que cuando tú entras a realizar tu tesis doctoral eres más autónomo y lideras tu propia investigación, siempre guiado por un director de tesis doctoral y un tutor, que son los que te van guiando en el tiempo y en el desarrollo de tu trabajo. En mi caso, yo realicé la tesis doctoral en la Universidad de Barcelona, pero las tesis doctorales las puedes realizar en cualquier universidad que tengan programa de doctorado. En mi caso la realicé en diciembre del 2019 y mi tema de estudio fue la efectividad de la acupuntura y moxibustión en la versión espontánea del feto en presentación de nalgas. Cuando hablamos de terapias complementarias y en este caso de acupuntura y moxibustión, como hemos comentado que tenemos que dar evidencia científica, ¿vale? Podemos ver que ya en el 1624, la dinastía Ming, existen tratados médicos que hablan que dar calor en el punto vejiga 67, que es un punto de acupuntura llamado Zhiyin, funciona para que los bebés que se encuentran en una presentación de nalga puedan versionar a una presentación cefálica. Nos hemos encontrado que desde el 2008 al 2013 existe un nivel de evidencia científica elevado y que existe un éxito elevado de versión de estos fetos, y tenemos 5 revisiones sistemáticas que avalan esta evidencia científica. También en el año 2017 la Green Talks de la Royal College Oncology Gynecologic recomienda el uso de la moxibustión en la semana 33 y 35 de gestación. Cuando
suelen utilizar las terapias complementarias y en este caso la acupuntura cuando en la especialidad de ginecología y obstetricia pues existe una incidencia de que el 36,8-87% de las gestantes solicitan en algún momento realizar tratamientos complementarios y sobre todo en las molestias o sintomatología durante el embarazo, el parto y el posparto. Y también una de las reclamaciones que más acceden las embarazadas es cuando tienen una presentación no cefálica del feto en el tercer trimestre. Tenemos que tener en cuenta que en estos últimos años las madres exigen un parto más fisiológico y menos medicalizado. También existen en estos momentos el plan de parto en el cual las gestantes se plantean qué técnicas quieren que se tengan en su parto o cuáles no quieren que se les proceda. Tenemos que tener en cuenta que cuando nos encontramos con una gestante en una presentación de nalgas, esto supone que si no versiona en el momento del parto, posiblemente va a acabar con una cesárea programada. Y esto para las gestantes les supone a nivel emocional a veces que tienen como una sensación negativa, ¿no? De que se habían planteado tener un parto vaginal y por tener una presentación de nalgas pues no van a poder tener la opción de tener un parto vaginal, ¿no? Y de alguna manera les programan una cesárea y esto les supone una angustia añadida. Entonces, bueno, pues esta es una de las funciones por las que tenemos que tener en cuenta que poder añadir las terapias complementarias dentro de los tratamientos convencionales pueden sumar a estos tratamientos, ¿no? Entonces, tenemos que intentar buscar nuevas propuestas para mejorar la calidad asistencial, ¿no? en nuestros pacientes. En mi caso, por mi tesis doctoral fue en las embarazadas, pero en cualquier paciente. A las embarazadas, como os he comentado antes, tener que someterse a una cesárea programada les puede suponer un impacto negativo, ¿no? Ante algo que no se habían planteado. Y luego también es muy importante y primordial seguir trabajando, investigando en esta línea con el objetivo de mejorar la calidad y el cuidado de nuestros pacientes. Como resultados de mi estudio de tesis doctoral, podríamos decir que la acupuntura y moxibustión junto con la versión cefálica externa aumenta los partos vaginales y disminuye el número de cesáreas. Nos hemos dado cuenta que el tratamiento con acupuntura y moxibustión debería iniciarse en una semana más precoz, entre la 32 y 34 de gestación, porque de esta manera tenemos tiempo a nosotros poder realizar bien el tratamiento, que es durante 2 semanas de seguimiento, y posteriormente, si vemos que el feto no ha girado una presentación cefálica, le podríamos ofrecer que realizaran la versión cefálica externa. También hemos comprobado que el peso de los recién nacidos es mayor en los fetos que versionan una presentación cefálica y que en nuestro estudio nos hemos dado cuenta que es una técnica efectiva y segura y que no hemos tenido ningún efecto secundario al respecto. Entonces podríamos decir también que el tratamiento con acupuntura y moxibustión junto a la versión cefálica externa podría disminuir los costes sanitarios y mejorar la satisfacción de las embarazadas cuando se encuentran con un feto que está en presentación de nalgas. Y como conclusión, me gustaría destacar que las terapias complementarias, si se pudieran introducir en los protocolos actuales, mejorarían los resultados obtenidos y que es muy importante que las terapias complementarias sean realizadas por profesionales formados académicamente y expertos. Muchísimas gracias por vuestra atención y ha sido un placer. Muchas gracias. Moltes gràcies, Maite. També molt interessant. Bé, passem ara la paraula a Núria Escudé. Núria Escudé és llicenciada en Psicologia, està fent el doctorant en Psicologia i Qualitat de Vida i té titulació de professora de piano. És directora del Màster de Musicoteràpia de la Universitat de Barcelona, directora i musicoterapeuta de l'Institut Català de Musicoteràpia, musicoterapeuta a la Unitat d'Oncologia i en cures pal·liatives de la Unitat del Parc de Salut del Mar de l'Hospital de l'Esperança. Està també en el Respir de la Gent Gran de la Diputació de Barcelona, a Serveis Sociosanitaris de Sant Joan de Déu i a la Fundació Catalana del Síndrome de Down, a la Clínica Corachan i a l'Hospital de Barcelona. Núria, no et queda temps per res.
passem la paraula a la Núria. Hola, bona tarda. Agrair aquest espai que ens ha ofert l'Alícia i tal, que fa temps ja que col·laborem i que que la musicoteràpia ja està formant una part dintre de les teràpies complementàries a la formació d'infermeria. A mi és un món que m'apassiona, totes les teràpies complementàries, per això ara quan us estava escoltant, tant a l'Alícia com a la Maite, tot és tan interessant de poder gestionar, sobretot aquesta part emocional, que jo crec que és importantíssima i que, com deia l'Helena, estic treballant en forces hospitals. El que m'ha passat és que la pandèmia al final ens ha deixat sense el poder tenir aquest espai presencial i hem fet moltes coses virtuals, els hem donat com capsuletes també de música als nostres pacients, però clar, no és el mateix. Ara reemprendrem perquè ara ja comencem a estar vacunats i tornem a estar un altre cop en els llocs aquests que comentàveu. Com deia, si estic a l'Hospital del Mar, que és el que està, ja fa 10 anys que estem fent musicoteràpia, a la unitat d'oncologia, de cures pal·liatives, i és el que tenim com més experiència. Hem fet molt el que és tot el tema també de musicoteràpia amb la part de neurociència, perquè el que dèiem, a vegades tot això de les teràpies complementàries està molt bé, però necessitem la part científica i és per això que em vaig posar també en contacte amb els que porten tot el tema d'intel·ligència artificial de la Pompeu Fabra i estem fent investigacions conjuntes que ens estan ajudant moltíssim per veure els canvis que realment quan posem electroencefalogrames en els nostres pacients, abans d'escoltar fer la musicoteràpia i després de la musicoteràpia, els canvis són sensacionals. Llavors això també fa que totes les institucions mèdiques creguin amb la part musicoterapèutica. I és una miqueta també el que va encaminada una mica la tesi, a evidenciar aquests canvis que nosaltres ja sabem que aquests són i que hi són, però evidenciar-ho d'aquesta part científica en publicacions que també és el que ens fa falta. Després estic a la Coratxan, que estic amb neonatologia, que és un camp supermaco, amb les incubadores posant música en els nadons i sobretot ajudant a les mares a crear aquest vincle musical amb el seu nadó. I a l'Hospital del Mar ho fem així a nivell general, amb tots els processos més d'infermeria o que és més complementari. Hem estat també a la UCI i tot això abans de la pandèmia. I com la musicoteràpia ajuda sobretot en temes de relaxació, d'ajudar a l'ansietat o al revés, a vegades també ens ajuda a activar que la persona estigui en alerta. O sigui que també tindrem com dues funcions els musicoterapeutes, que a vegades tothom es pensa la música va bé per relaxar. Per relaxar sí que va bé, per també tenir molta importància el que deies, Alícia, de la respiració està molt present sempre en totes les nostres teràpies, aquesta connectar la música amb la respiració del pacient, però també a vegades ens diuen que el que hem de fer els musicoterapeutes és activar-lo perquè surt d'una operació o a vegades surt d'un trencament o alguna cosa, llavors necessita rehabilitació i després s'ha d'anar a fisioteràpia i el que volen és que la musicoteràpia també ajudi a activar. O sigui que hi ha dos funcions, ja m'estic adelantant una miqueta de la musicoteràpia que fem, una és activar i una altra és relaxar. Llavors, en funció d'aquest, nosaltres anirem triant les diferents parts de les diferents tècniques de música. Us vaig a compartir pantalla, a veure si ens surt. A veure... Presentació en diapositives. Ho veieu? Sí, perfecte. Perfecte. Una mica a vegades què és la musicoteràpia, he posat aquests interrogants perquè ens costa una mica sempre que anem als llocs que ens expliquen això què és? Poseu música clàssica i ja està. No és només posar música clàssica, no és només relaxar i ara esbrinarem una miqueta què es tracta això de la musicoteràpia. Els fonaments, una mica parlarem dels estímuls, de la neurociència, què és, els camps d'aplicació, l'evidència científica que per nosaltres és importantíssim, el futur de la musicoteràpia i en comptes d'aquest workshop experimental, que és el que fem quan fem tota la part presencial, us he posat un petit vídeo que veureu com nosaltres estem fent musicoteràpia. Si veieu ja des dels primers instruments que van per comunicar està la nostra veu i com la música ja comença a tenir aquesta part terapèutica. Sobretot ho veiem en els rituals que s'utilitzaven abans,
com la música ajudava a les collites, el tema, per exemple, tot del tema de la gestació o en els soldats. La música ha estat present en moltes parts de la vida de la humanitat, des dels principis. Els primers que nosaltres diem que són els nostres musicoterapeutes venen a Plató, els grecs i la música. Els grecs són els primers que van idear cada una de les melodies que va bé per als estats d'ànims. Van crear el l'idiom, mesolídiom, això ho expliquem també en el màster de musicoteràpia, on estic dirigint de la Universitat de Barcelona, i veiem que segons quines melodies ens ajuden a posar, a reflexar estats d'ànims, músiques que ens donen alegria o músiques que porten a la tristesa o músiques que ens transmeten un sentiment, una emoció, una nostàlgia. Tot això nosaltres, com a musicoterapeutes, podem crear aquest tipus de música que sigui adient a cada una de les persones. Si no, en el cas, per exemple, també de persones que no saben música, que quan anem, per exemple, a donar conferències i diem, escolta, jo no sé crear una música alegre, però podem buscar també músiques que tinguin unes sintonies, que tinguin uns modes, el mode major, que tinguin un tempo més aviat ràpid i buscar també tipus de música que ajudin a connectar amb aquests estats d'ànim. Com comentava també l'Alícia, la Florence Nightingale, aquesta infermera, va ser també la primera infermera, que em fa molta il·lusió també dir-ho, perquè és del ram aquest de la salut, que va utilitzar les tècniques de musicoteràpia per alleugerar el dolor. Ella tocava la flauta i el cant, que tenia també una veu molt maca i que ajudava també amb tots els temes d'alleugerar el dolor, de calma, tot el tema que ajudava a la part terapèutica en si, com a través de la música. O sigui que perquè veieu també que venim també d'aquesta història nostra que jo penso que és importantíssima. Per què la música és terapèutica? A vegades em pregunten, jo penso perquè la música és molt emocional. Segur que tots vosaltres, quan sentiu una música que us fa vibrar, es posa la pell de gallina, és una música que la música ens pot ajudar a recordar, i això ho veiem també en anuncis, en pel·lícules o a la nostra cançó. Una de les principals coses que fem en el màster és ensenyar als nostres alumnes a fer historials musicals, perquè per nosaltres la música més important és la música dels nostres pacients. Per això, malgrat que a vegades sí que tenim com receptes de que podem fer músiques alegres, músiques tristes o músiques per relaxar, és importantíssim connectar amb la música de cada un dels nostres pacients. I inclús hem vist que una determinada música que un pacient el posa trist, amb un altre pot arribar que no li agradi o al revés, que li repercuteix en un altre tipus de situació. Llavors, és important la música dels nostres pacients, que ens faci recordar, com la música també ens canvia l'estat d'ànim, i això ens passa, que ens posem una música, arribem, jo què sé, de treballar, ens posem aquella música i uau, ja te n'oblides del que ha passat, et poses a cantar i t'animes, l'aspecte aquest de la part aquesta emocional. També ens fa moure. Jo, si us posés una música rítmica, molts ja veiem que comencem a moure el nostre cos, amb la cama, amb el peu. El ritme està molt present des de sempre. I també la idea que té la musicoteràpia, també de compartir. Quan estem escoltant un concert, quan en corals o en grups musicals que nosaltres fem per compartir aquestes experiències o aquestes músiques que ens traslladen a un moment especial. Això és el que ens provoca sensacions d'una manera immediata i llavors és com la música va actuant d'aquesta manera més terapèutica. Aquí hi ha aquesta diapositiva que veiem amb tot, com la música està present en totes les parts del nostre cervell i tant de bo, a vegades parlant amb els metges de l'Hospital del Mar, el doctor Planes, la doctora Farriols, que estan encantadíssims que nosaltres fem musicoteràpia, em deien tant de bo poguéssim tenir un remei de la música, que estic trist i posar-me aquella música. No hi ha les pastilles, però sí que nosaltres com a musicoterapeutes us podem ajudar a saber quines músiques poden anar bé a cada un de vosaltres en determinats moments, que és una miqueta del que es tracta
la musicoteràpia. M'agrada aquest esportista, que ell escolta el hip-hop i el rap per enfocar-se, per alistar, levantarme, hacer lo que viene a hacer, m'ajuda a dejar todo afuera y tomar un paso a la vez. Veiem com molts esportistes, abans de començar, ell també es tracta d'un esportista que era molt hiperactiu i el que fa la música és ajudar-lo a concentrar, com la música va tenint diferents efectes. On treballem? Treballem a totes les parts, a la part intel·lectual, a la part social, a l'espiritual, com no, aquesta afectivo-emocional per mi penso que és la més important de totes, i aquesta físic-corporal, que també l'estem veient en persones que han patit un problema físic, per exemple, una paràlisi cerebral. Aquí a l'Institut de Musicoteràpia, l'Institut Català de Musicoteràpia on estic treballant, ara estava treballant amb un nen que té paràlisi cerebral i que té tota una part afectada. Llavors el que fem és trobar quina música li pot ajudar que aquesta part afectada pugui seguir el ritme d'una manera inconscient, perquè a vegades el fisioterapeuta em diu que és molt difícil fer-li aquest moviment 20 vegades, però què passa? Que si jo li dono una baqueta i li dono una bateria i li poso la seva cançó preferida, aquest nen està contentíssim. Ara estàvem fent, jo què sé, la cançó del Bob Esponja amb la cançó d'ell, perquè és la que li agrada, la que connecta i tal. Llavors el que intentem també amb musicoteràpia és que aquestes cançons que són molt representatives de les persones, mira cada una d'elles o aquestes músiques per quin d'aquests estats, estat cognitiu, social, espiritual, afectiu, emocional, pot servir. A l'àrea, per exemple, intel·lectual cognitiva, estic a Sant Joan de Déu, al sociosanitari, amb pacients amb Alzheimer. No veiéssiu lo important que és per ells cantar cançons que estan associades als seus sentiments. Els veus com a vegades no saben ni el seu nom, però una cançó que els porta un record, que ens diuen els fills, esta canció la cantava mi madre, la del cielito lindo, i els veus, és el lunar que tienes, i veus que canten i estan allà com molt presents. Jo penso que té un poder màgic en aquests moments, com la música, uau, se n'obliden de tot, o a pacients a vegades també que tenim amb Parkinson, que tenen problemes de ritme, com sabeu, al moure's, quan els hi posem una marxa, un compàs binari, i comencen a moure's exactament com el ritme de la música. I després està l'àrea social, aquesta que us deia de compartir, també aquesta àrea espiritual, afectiva, emocional, que està com molt present, que portem a vegades des de la relaxació, des d'una visualització amb música i que ajuda molt al benestar del pacient. Això hem parlat una miqueta. El que nosaltres treballem a nivell també d'improvisació, nosaltres no només treballem amb músiques gravades, sinó nosaltres, els musicoterapeutes, jo soc pianista, però tenim guitarristes, de tothom que toca un instrument pot ajudar a fer musicoteràpia després amb la formació. I el que veiem és que hi ha diferents graus, del fort i el fluix, l'agut i el greu, el ràpid lent, l'harmonia i tot això, que ajuda moltíssim a nosaltres com a musicoterapeutes per poder vincular, per poder fer una cançó apropiada a cada un dels nostres pacients. Aquí veiem el ritme que ja hem parlat abans, el ritme que mou tota aquesta vida fisiològica, d'acció. Després hi ha la melodia, aquesta part afectiva de sensibilitat, i l'harmonia, que seria el conjunt, el conjunt de tot. Per això la música també és com molt completa. A vegades, si volem treballar la part física, treballem moltes músiques que siguin rítmiques. Si volem, per exemple, quan treballem amb persones amb depressió, ansietat, la melodia és un factor molt important, o així en conjunt poder establir tot el tema de l'harmonia. La neurociència, com us deia abans, és el que ens ha ajudat a nosaltres a donar aquest pas cap a la ciència i veure com el ritme està tota la part del còrtex, del sistema motor, la melodia, aquest sistema límbic, per mi, que és el que és màgic, aquesta part que connecta amb les emocions i aquesta harmonia, que és l'equilibri. Això tindríem tot un tema de com va afectant, però realment, si ho veiéssim quan fem electroencefalogrames i posem la música que li agrada als nostres pacients, és com una explosió de colors de tot el nostre cervell que es posa en marxa. I és tota aquesta part. I aquestes són totes les àrees que us he comentat abans. Per mi, la musicoteràpia, la definició és l'ús de la música
de tots els seus elements. És important que sigui un musicoterapeuta qualificat. Des de fa 20 anys que estic dirigint el màster de musicoteràpia, formant diferents professionals, sobretot en temes de la salut, per facilitar promoure la comunicació, aprenentatge, mobilització, expressió d'organització i objectius terapèutics, amb tot el que hem dit abans. És la importància també del professional i que per nosaltres és, com deia abans també l'Alicia, comentava les companyes, una teràpia complementària, no alternativa. No és farmacològica i és aplicada per un musicoterapeuta qualificat. És important que no hi ha efectes secundaris, però sí que està bé saber què està passant, quins són exactament els beneficis que promou la música i també tenir en compte què passarà si no utilitzem les tècniques adequades. Podem tenir, com parlaven abans, si no ho fem adequadament, podem amb una persona amb psicosis i li posem un tipus de música, podem alterar-la molt i no arribar a l'objectiu desitjat. Què és el que tindríem que fer? Això és el que en musicoteràpia també utilitzem. Per exemple, nens amb epilèpsia, no utilitzar tipus de música que siguin circulars, perquè pot ajudar-li pot esdevenir un brot. Llavors, clar, què és important? Saber que hi ha unes tècniques però que també s'han de saber utilitzar i per això hi ha tota una formació de musicoteràpia. Les tècniques que utilitzem són la musicoteràpia més activa, que són totes aquestes creades pels pacients, els musicoterapeutes tocar instruments, i les més passives, que és produïda per un instrument o un grup d'instruments externs. Una miqueta el que anem parlant. A veure, m'estan avisant que queda ara 5 minuts. Sí que m'agradaria veure una miqueta, ja teniu la idea, hi ha un canal, si després us ho passo per al YouTube. És un canal de Musicoteràpia TV en el qual podreu veure els diferents estadis. Un moment, us vaig a fin de la presentació. És que m'agradaria posar-vos un vídeo per acabar. A veure si ho veieu. Ho veieu el vídeo ara? Es veu bé? Es veu i s'escolta. Perfecte. És un petit vídeo perquè veieu com el que fem és a l'Hospital de l'Esperança, com es fa una sessió de musicoteràpia. Aquest és un pacient que és pacient i és metge. Era un metge que va veure com feia musicoteràpia i va dir que ell volia musicoteràpia al final de la vida. Como todos los días, todas las rutinas, siempre he comenzado, como siempre, las técnicas de relajación que me enseñaron las fisioterapeutas, que eso me hace centrar ya. A mí me gustaría presentarte a Lita Aristizábal, que es una musicoterapeuta que me parece que no conoces. En caso la voy a buscar, si me permites. Hasta ahora. Hasta ahora. Me ha contado Nuria y Jordi que te gusta mucho la música. Sí, sí. Es una parte que ha sido acompañada en toda mi vida y me sigue acompañando. Sabiendo que es tan importante para ti la música y que te ha acompañado tanto durante todos estos momentos, pues con todo el equipo de musicoterapia, Nuria y Jordi, preparamos una sesión muy bonita para ti y bueno, la vamos a realizar, ¿te parece? Me parece perfecto. ¡Qué preciosidad! Nosotros te hemos preparado una canción, porque tú nos has dicho que te gusta dedicar canciones a los otros, y nosotros, Jordi, Lita y yo, pues hemos pensado en una canción, pero son de las historias que nos has ido explicando en las sesiones de musicoterapia que hemos realizado a través de las músicas, y un poco tu vida y cómo, ¿no?, la sensación que siempre nos has dicho de gratitud, de dar a los otros, de ofrecer, ¿no?, de buscar algo más, de lo bien que has estado también en tu trabajo y de lo que quieres agradecer ahora. Miras al frente, ves luz y vida, cuando en el otro
Qué bonito. Sí, ¿te ha gustado? Está con mucho amor que lo hemos hecho. Mucho, mucho. Pero lo que nos has transmitido, tu canción, que la has compuesto tú. Es preciosa. Muchas gracias. Te voy a pedir que expreses lo que te sugiere en este momento la música. Estaba tranquilo cuando me he despertado. Como siempre, me fijo a la ventana. Todavía no había tantas nubes, había más sol. Y el cielo estaba limpio, ¿no? Era como una sensación, ¿no?, de claridad, de luz. Me he centrado, como todas las mañanas, en mí mismo, en la respiración, ¿no? Es decir, inspirar, expirar. En el cuerpo empezaba a entrar la tranquilidad y no tenía malestar. Qué bonito. Y aquí están dos de mis ángeles. Toma, Javier, tu café y la leche. Y a ella, la que se me suele lavar todos los días, y la mareo a la pobrecita. No, hombre, no. Pues las molestamos, les pedimos que nos acompañen con una canción, ¿te parece? Claro que sí. Sí. Nos comentaste que te gustaban también las músicas alegres y que querías una canción con todo el equipo. Y mira, exactamente, se han animado, mira, todos, Elena, la psicóloga, Elena, el estudiante, todos, Aquí para hacerte un super coro, Y el médico, el doctor, se mueve cabeza arriba, yo no busco arriba, honesto. Provincia de la compra, reflexada la crema y luz, a la abrir, servir y acabar, pues para tú. Servir y acabar, pues para tú. Servir y acabar, pues para tú. Pues por la unidad de cuidados paliativos. Toda la meva gratitud. Gràcies a tu. Bueno, ha estat una miqueta el que fem, una capsuleta petita, però jo crec que és interessant perquè així heu pogut veure el que fem a musicoteràpia. Com veieu, eren les músiques d'ell, les que va escollir ell, totes, la d'Imagine, la de Boig per tu, i realment el que volia en cada moment. I després el que fem molt també és aquest songwriting, que és aquesta cançó que els pacients ens diuen el que pensen, el que senten, i després nosaltres l'anem acompanyant. Bé, espero que us hagi agradat i gràcies per estar aquí. Gràcies. Moltes gràcies a totes. Jo sincerament tinc la sensació que ha quedat curt i que cada una de vosaltres necessitaria el doble o el triple de temps per aprofundir, per explicar molt més. Tenim algunes preguntes. Hi ha una pregunta que va dirigida a totes les ponents i la pregunta em surt com anònim. Diu, considereu que dins de les teràpies complementàries es contempla la perspectiva de gènere, fent referència sobretot si hi ha diferència en l'ús de la medicina integrativa i si existeix diferència en l'ús de les mateixes en contextos diferents. Aquí la deixo a l'aire qui consideri. No sé si potser Alicia, Maite, aquesta seria... Sí, jo, a més, tenia un estudi, ara no el tinc present, no us puc donar la referència. Vull recordar que és un estudi que va fer l'Observatori de Teràpies Naturals amb l'ús de precisament les teràpies i sí que ells confirmen que
per part de les dones utilitzen més les teràpies que per part dels homes. Tot i que ara cada vegada hi ha més homes que es van introduint, però fins ara són més les dones que estan com una mica més obertes a utilitzar o a que li puguin donar qualsevol tipus d'altra teràpia que no sigui l'alopàtica. No sé si he respost una miqueta la pregunta. Jo estic d'acord amb Alicia, és veritat, o sigui, les dones solen assistir més a teràpies complementàries. No sé si és perquè, bueno, com són més del cuidado i així, i als homes els hi costa més. Però bueno, jo crec que socialment ara ens estem obrint una mica i possiblement esperem que si això es pogués regular d'alguna manera i introduir dintre el que és el sistema de salut, jo crec que milloraria molt, no? I ja possiblement ens igualaríem una miqueta més, però ens queda feina per fer. Moltes gràcies. Núria, tu tens... En el teu cas m'imagino que... El que veig és que, per exemple, en el màster, ja fa 20 anys que estem fent, i aquest any superen els nois a les noies. És el primer any que tinc més nois estudiants que noies, que sempre havia sigut com musicoteràpia, tots són noies i tal, per cuidar o per tal. I aquest any, o sigui, jo crec que una mica amb vosaltres, que hi ha un canvi cap a positiu, que això està molt bé, que tothom estigui integrat, no? Molt bé, moltes gràcies. Tenim una altra pregunta de Montse, que ella demana que si tenim formació en alguna teràpia complementària, en el seu cas és el shiatsu, com es pot incorporar a la pràctica diària dins del sistema de salut? Si voleu, contestació és... Ara, en aquests moments, no n'hi ha res legal que ens avali com per ficar-ho dintre del sistema de salut, no? O sigui, jo crec que l'única manera de poder integrar-ho amb el sistema de salut és presentar un projecte amb l'hospital de referència que estem treballant, intentar que l'equip us ho recolzi una miqueta, no? I d'aquesta manera segurament tenir que començar per investigació i docència perquè està complicat que el sistema de salut depèn de cada àrea, per això també, però s'ha d'insistir, jo crec que els projectes s'han de fer i presentar-los a direcció i depèn del tipus de direcció, si creu més o menys, possiblement anem fent passos. Jo crec que s'ha de presentar, no ens podem dir no ho presento, sinó treballem, presentem els treballs i igual és la meva opinió personal, però crec que hem d'insistir perquè realment són teràpies complementàries que tenen que anar de la mà de la medicina convencional i el que estem fent és sumant a la medicina convencional. Estem augmentant la qualitat del cuidado i la millora i satisfacció d'aquella persona. Jo, Núria, m'he emocionat amb el vídeo, m'ha encantat, o sigui, quan ha entrat aquella cara més de tristor i com se li anava canviant aquelles faccions de relaxació, això és salut i això és qualitat de vida i no podem oblidar, o sigui, hem d'insistir perquè fem una gran labor i és molt important. I m'emociono perquè és molt maco, la veritat. Sí. A mi m'ha agradat molt, inclús quan com ell està amb les infermeres, que els diu, sois mis ángeles, les que me cuidáis, jo recordo molt d'ell, i que començava, és que a tothom li deia el seu àngel, però a les infermeres deia, és que estáis aquí todo el día cuidándome, no sé, és supermaco perquè hi ha moments aquests que la música en aquest cas fa que s'obrin altres espais com aquest, i a l'agrair també amb elles, i elles també estaven com molt agraïdes, el que em promou, totes aquestes teràpies complementàries, aquesta part emocional que és tan important, de tenir-la en compte, amb tot, amb el shiatsu, amb el que sigui, però que estigui present a la vida. Sí.
Bé, ara pel xat no tenim més preguntes. Si algú més, sisplau, que s'animi, no hi ha cap problema. Jo tenia alguna, perquè, Alicia, tu parlaves abans de que la feu dins de la troncalitat i aquesta visió, aquesta implementació de les teràpies complementàries dins de la seva pràctica i dins de la seva aplicació, com es veu amb els alumnes? Com la viuen? Tenen dificultats per fer-les o no? O canvia també alguna perspectiva dels seus valors i creences? Quins canvis hi ha? Doncs, mira, t'agraeixo aquesta pregunta perquè jo quan començo l'assignatura sempre els hi passo una mini enquesta per veure si coneixen les teràpies, quines expectatives tenen en relació a l'assignatura i, clar, està dintre d'un grau d'infermeria i, bueno, excepte aquells estudiants que potser perquè a casa seva ja han practicat alguna teràpia, o sigui, estan molt amb la concepció de que no funcionen, que només funcionen si tu t'ho creus, l'efecte placebo i coses així. Quan després ja dono, perquè jo només puc donar pinzellades perquè no puc fer ni un màster en acupuntura, ni en musicoteràpia, ni en res, però quan els dones pinzellades sobre les teràpies, i sempre amb una de les que m'entretinc molt és amb la fitoteràpia, per la quantitat d'interaccions que n'hi ha amb els fàrmacs, aleshores és com ja comencen a dir, ostres, compte, que potser sí que hauríem de saber alguna cosa. I sempre els dic el mateix, jo no pretenc ni canviar-vos el vostre sistema de valors ni el vostre sistema de creences. Qui no creu, doncs no creu, però com a infermers hem de tindre un coneixement ja no només per poder-ho recomanar o per poder-ho fer com una activitat o una intervenció autònoma, sinó també per identificar situacions de risc o conductes de risc. Perquè n'hi ha teràpies que amb el concepte aquest, que és un mite de que com que són poc agressives o és natural, no fa mal, el natural mai fa mal, doncs hi ha gent que té conductes de risc en relació a l'ús de les teràpies. I dic, almenys com a infermers, doncs tindrà aquest coneixement i poder identificar aquestes conductes de risc. Després de posar-los casos reals molt a nivell hospitalari o de primària, que no ens hem d'anar a un centre de teràpia, sinó del nostre dia a dia, aleshores ho comencen a veure com dir, ostres, doncs potser sí que hauríem de saber alguna cosa. I moltes vegades en els processos que els hi fas fer, com treball acadèmic, a vegades els hi dius, però a veure, tu amb un pacient sempre a la primera entrevista li dius quina medicació habitual pren? I et diuen, doncs prenc la metformina perquè soc diabètic o prenc el que sigui. I per què no preguntes quines plantes pren o quines teràpies fa o si fa algun altre tipus de teràpia a part de la farmacològica? I a poc dius, vas veient que es va introduint. Costa, però ho van introduint. Per això la importància de tindre aquest coneixement i em sap greu que deixa d'estar dintre de la troncalitat del nostre grau. No sé si has respost. Sí, sí, la veritat és que dona una altra visió, completament d'acord amb tu. La Ingrid ens pregunta si l'aromateràpia està contemplada, perquè amb ella li apassiona tot allò que està relacionat amb els olis essencials, si funcionen, i els fa servir habitualment amb ella mateixa i amb les persones del seu entorn, inclús fins i tot amb els animals. I fins i tot hi ha farmàcies que comencen a fer tallers. No sé qui de vosaltres pot respondre. Jo no soc cap experta en aromateràpia, però ara no estic segura. Em sembla que és una de les que té reconegudes l'OMS. Ara no vull... Però jo diria que sí. I sí que és veritat que funciona. I a vegades, doncs, de fet, abans teníem un dels seminaris, el que passa que com m'han anat retallant a l'assignatura, feia un seminari d'aromateràpia. Venia un aromaterapeuta i, amb quins olis i amb quins aromes. Amb l'aromateràpia passa una miqueta com la música, que pots relaxar i també pots activar.
i realment funciona i segur que en el dia a dia tots amb les olors, igual que amb la música, encara que ens posem les 40 principals, doncs ens belluguen coses, amb l'aromateràpia també. Jo vaig tenir un centre d'aromateràpia amb una amiga. Jo no era l'aromaterapeuta era la meva amiga, però realment, el poquet que me va poder ensenyar, doncs, anava una mica per aquí. Quan feia massatges amb olis essencials, no sempre feia amb el mateix oli, a vegades feia olis per persones, però molt centrat en, tu potser necessites una mica d'aquest, una mica de l'altre, i els muntava un oli individualitzat per cada persona. Però aquesta noia, no me'n recordo com es deia, Ingrid, no? Has dit, Helena? Segur que en sap molt més de tot això i, evidentment, no podem dir que no funcioni. Molt bé. Núria, la Cristina abans ens comentava que elles, quan fan la sessió d'acupuntura, fan servir música. Clar, quan fan aquesta valoració energètica, no sé si potser hi hauria alguna manera de potenciar l'efecte de l'acció que es pot fer amb aquella acupuntura amb la música que s'acompanya. Clar, això dependria una miqueta de l'acció que volen fer. Si, per exemple, dius el que volen fer és una acció més de rehabilitar, d'activar i tal, llavors hi ha músiques més aviat rítmiques que nosaltres no coneixem i tal, que poden ajudar a aquest procés més d'activació de la ment amb tonalitats majors o més agudes. I si el que vol fer és una acupuntura per més relaxació o més un tema com més receptiu, hi ha músiques, per exemple, de tonalitats menors, uns baixos, una estructura més estable, que nosaltres diem, i podem crear també com músiques adequades per cada un dels moments. Però ha de ser una miqueta, depèn nosaltres dels objectius que volem, i el que estaria molt bé és saber les músiques. Soc una mica així, però nosaltres fem sempre un historial de cada un dels nostres pacients per saber exactament quina és la música que li anirà bé, tant per activar-lo com per relaxar-lo. A vegades hi ha pacients que em diuen, no sé, o faig una entrevista a la tele, i em diuen, quines músiques per a dormir? Va, dime músiques per a dormir. I dic, home, potser una música que a mi, a Bach, m'agrada per dormir, i una altra persona li poses Bach i es pensa que s'està morint, perquè aquesta música em porta tal. Llavors, cal conèixer molt cada un dels nostres usuaris. I jo he vist, per exemple, gent que se m'ha relaxat amb heavy metal i amb música tal, que li han ajudat dintre del heavy metal, li busquem quines tonalitats, quines harmonies, com és el seu ISO, que parlem en musicoteràpia, la seva respiració, el seu estat anímic, i amb tot això fem com un llistat, però per ell. En el cas grupal sí que es pot fer, que també fem grupal. Si vosaltres dieu, mira, estic fent una acupuntura per, sobretot, relaxació, per treure l'estrès i tal, podem buscar tipus de música que ajudin a baixar les tensions, ajudar-lo a entrar en aquest cicle més d'interioritat. No sé si t'ho he contestat, però és com una mica... És difícil perquè no vull donar receptes, perquè és la musicoteràpia, es necessita conèixer molt a l'altre, saber les seves músiques, saber com reacciona, com està, i tots són tan diferents, però quan els coneixem, quan funciona, és guau, no? La seva música. Crec que hem de treballar tots en equip, Sí. Si no serà molt complicat. Perfecte, sí. Maite, una pregunta. Tu has comentat i has fet la teva tesi doctoral sobre acupuntura, no? Clar, d'entrada sempre pensem, o quan s'ha de fer una tesi doctoral, penses en qüestions més relacionades amb el nostre sistema mèdic convencional. Has trobat dificultats o has tingut problemes per trobar un director que te la portés o per poder desenvolupar-la? O t'ha estat fàcil o com ha estat? A veure, ha estat fàcil perquè jo crec que quan tens les coses clares i tens un objectiu, no? Dius, vale, jo sé que la teràpia complementària funciona i en aquest cas l'acupuntura, no? I nosaltres quan ens vam plantejar fer alguna cosa amb acupuntura vam dir alguna que sigui que doni resultat, que sigui molt visible i alguna que no sigui complicat i que ho podem adaptar dintre
la medicina convencional, no? Bueno, jo dic que és fàcil perquè quan una cosa t'agrada sempre la veus com que és fàcil, no? Però que no és complicat adaptar-la a la medicina convencional, perquè nosaltres el que estem fent és sumar, no? Llavors el que ens tenim que adaptar una mica és, vale, jo vull aplicar aquesta acupuntura o aquesta medicina complementària dintre i una miqueta desenvolupo la metodologia dintre de la medicina convencional, no? O sigui, que bueno, és complicat perquè sempre te surten, doncs això no se m'adapta, no? O sigui, nosaltres quan vam començar amb aquest projecte vam dir, doncs només farem acupuntura amb exhausció, pressió encefàlica externa i a un altre pacient no li farem res. I així mirarem els 3 grups i sabrem qui gira més, qui gira menys, si són puros i tal. Clar, quan comences a desenvolupar-lo, doncs sempre te trobes amb coses que no són ètiques, no? Perquè dius, clar, quan venien les embarassades que no li fèiem res, deien, escolta, és que clar, si teniu 2 tècniques que funcionen no és ètic, no? Que jo no pugui accedir a cap, que tu estiguis. Llavors te vas adaptant. O sigui, el camí és, bueno, és amb batxes, amb curves, tal, però tu te vas adaptant. I llavors jo crec que tot el que tinguis un objectiu clar, que es pot adaptar i llavors si tu vas amb un projecte clar i amb un objectiu que saps que funciona i que realment tindràs resultats i que hi ha articles publicats que te diuen que això és efectiu i segur, doncs tenim que fer-ho. O sigui, si ens ho creiem i sabem que això funciona, tenim la responsabilitat com a infermers de demostrar, no? I a poc, però sí, jo crec que es pot i cada vegada, si mireu amb la xarxa de tesis, cada vegada n'hi ha més gent que fa teràpies complementàries i crec que és un camp que tenim que desenvolupar i que infermeria té molt que oferir i que bueno, té la seva part bona, la seva part dolenta, però sempre, si dona resultats, jo crec que és bo. Jo crec que si ho aconseguim, jo crec que val la pena. I a l'hospital no et van posar pegues per fer l'estudi? Bueno, sí, clar, hem lluitat molt perquè ens obrissin les portes, no? I bueno, vam començar això, la trajectòria al 2010, del 2010 al 2011 vam tenir que negociar amb direcció i amb tots els responsables per passar un comitè ètic i bueno, en un principi s'ho van afegir a l'àrea de la dona, va canviar la direcció d'obstetrícia i ginecologia, ens ho van treure, ja no entrava per CatSalut i sort que vam continuar amb la tesi doctoral i ens ho van deixar fer com a tesi d'investigació, però d'una manera gratuïta, d'una manera... I ara, bueno, dintre de l'àrea de salut pública encara no ens han acceptat com per poder fer-ho, però ho podem fer amb la part privada, no? Però, bueno, aquí estem i a poc, si anem insistint i donar evidència que això és segur i efectiu i funciona, doncs en algun moment espero que es doni en compte que val la pena perquè t'estalvies recursos i la satisfacció d'aquestes dones realment val la pena. Moltes gràcies, Maite. Tenim una pregunta més d'Ikram. La llegeixo tal qual, que està en castellà. Después de realizar el doctorado, es para tú, Maite. Después de realizar el doctorado, ¿consideras que la investigación se ha de integrar en el máster en el que das en clase? Lo digo ya que gradualmente en la carrera se incluye la investigación, pero se dan pinceladas sin profundizar. La investigación es la asignatura pendiente de las enfermeras. Nos tenemos que poner las pilas. Bueno, pues Ikram, muchas gracias por la pregunta. Yo creo que es muy importante, o sea, una de nuestras ramas es la investigación y la recerca. Creo que vale la pena que profundicemos y que ampliemos conocimientos y competencias en este nivel porque nos ayudaría muchísimo. O sea, enfermería creo que podríamos ampliar este horario académico y de competencias y conocimientos en investigación porque nos daría muchas herramientas para luego tenerlo mucho más claro, ¿no? Porque a veces nos queda un poco como corto. No sé si es respuesta a tu pregunta, pero sí, yo creo que estaría muy bien
porque yo creo que las enfermeras tenemos que publicar más, tenemos que seguir investigando, igual que cualquier carrera académica, o sea, tanto como los médicos, psicólogos, cualquier terapeuta, ¿no? O sea, yo creo que dar evidencia científica es un crecimiento y que, bueno, que enfermería tiene que tiene potencial, tiene las competencias para hacerlo y tenemos que intentar poder lograr cada vez más publicaciones a nivel enfermero. Muchas gracias, Maite. Sí, estoy segura de que todas tenemos que ponernos las pilas y hacer mucha más investigación de la que hacemos, sobre todo en terapias complementarias, porque si no acabamos siendo, como comentaba antes Alicia, ¿no? Considerados como las pseudociencias que no somos, porque hay una base científica y una base empírica muy importante, ¿no? Detrás. Núria, a veure, som conscients de la importància en rebre formació específica en musicoteràpia. Per tal d'aplicar-la i per tal de ser un musicoterapeuta, què cal? No? Perquè què has de fer? Estudiar, conèixer un instrument, fer la carrera de piano, després fer musicoterapeuta, després psicologia. Sembla com que has de fer moltes carreres abans de ser musicoterapeuta. No et sentim. No, és un màster més, o sigui, ens venen de tot músics, però també ens venen metges, infermeres, professors de música, professors de primària, són, bueno, que tinguin un grau i després que tinguin també, això sí que és important, que tinguin coneixements musicals. No cal tota una carrera de música, ni molt menys, sinó que sàpigues llegir una partitura, que toquis mínimament un instrument, pot ser la guitarra, el piano, i després el que fem nosaltres en el màster ja els donem la formació específica de com utilitzar, per exemple, el piano, la guitarra, els iembés, que fem també molta formació de percussió, amb objectius terapèutics, però la base és una base de musical normaleta, pot ser, jo què sé, 2 anys, 3 anys que has estat, però que coneixes el llenguatge musical, que no diguis, aquestes boletes no, les notes, les partitures i això sí que t'ha de sonar, però realment després és la formació del màster que ja t'ajuda a posar en pràctica els coneixements musicals aplicats a la part terapèutica. Sí que després, amb formacions, com estem fent aquí a Infermeria, donem recursos, això sí que ells poden utilitzar com a infermeria, que dius, bueno, no soc musicoterapeuta, però què és el que puc ajudar al meu pacient a ajudar-lo a relaxar o quan s'està dormint, o a vegades també, me'n recordo a la UCI que els hi deixàvem a les infermeres, els hi deixàvem amb tot l'equip mèdic, que deixàvem les llistes de Spotify de cada un dels nostres usuaris, perquè com fèiem l'historial musical i li dèiem, escolta, mira, quan estigui tal, li pots posar aquestes, i ell diu, ostres, ens ajuda molt que ens hàgiu posat també aquest llistat, perquè així en el moment que en comptes de posar-li el film musical o posar-li la tele, posem aquelles músiques que realment a ell li agraden, o a cantar-li quan els estan canviant, o coses d'aquestes que són tips d'aquests que diem que també us poden ajudar. Això seria com cursos que nosaltres fem de formació a part. Però algú que dius, bueno, jo vull fer realment el màster de musicoteràpia, sí que són 2 anys, donem molt la part mèdica, la part d'investigació per nosaltres és importantíssima, hem publicat molt, hi ha molts articles que perquè vulgueu estar a Frontiers in Psychology, que és una de les revistes amb més impacte a nivell científic, i que això també ens ajuda que també ens creguin també la comunitat científica, i per això apostem molt amb la part d'investigació. Merci. Molt bé, moltes gràcies, Núria. Bé, ens queden 4 minuts escacs. Hi ha alguna pregunta més o els ponents voleu fer alguna aportació més o alguna consideració més que considereu important d'ell? Això m'ha quedat a la butxaca, voldria acabar de dir-ho. Bueno, jo, referent a la recerca i la investigació, que m'afegeixo, evidentment, que ens hem de posar les piles, tot i que hi ha moltes infermeres que ja tenen les piles posades, però ens trobem, i sobretot amb les teràpies, la barrera de la comunitat científica i la dificultat en publicar. Que a vegades aquí, ja publicar de per si és complexa, doncs quan ets infermera i a més a les teràpies naturals o aquest tipus de teràpia complementària a vegades
costa. Sí que la musicoteràpia està cada vegada més reconeguda i em consta que hi ha països, als Estats Units, tu m'ho diràs millor, Núria, que està molt, molt desenvolupada. Aquí comença, l'acupuntura entra dintre de molts sistemes de salut, però no en el nostre, tot que també es comença a posar les piles perquè ja n'hi ha assegurances o pòlisses assegurances privades que ja la inclouen, però bueno, que costa i que moltes vegades diries, ai mira, ho deixo estar, però no, és animar i encoratjar totes les infermeres a continuar i en algun moment trencarem aquesta paret amb la que ens trobem moltes vegades. Jo també volia afegir que com a infermera, aquelles que tingueu coneixements sobre teràpies complementàries i que estigueu segures que el coneixement que teniu és vàlid, apliqueu-lo, fins i tot amb els malalts que estigueu treballant, que no sigui un impediment. Abans, ara em surt, la Montse ens deia allò del shiatsu. Si tu tens un malalt, una persona que tu veus clarament que amb una intervenció de shiatsu el pots ajudar, fes-lo, són les teves cures d'infermeria. Jo crec que també ens hem de treure una mica les nostres pròpies limitacions a l'hora de fer una implementació dels nostres coneixements dins de la nostra pràctica clínica, estiguem on estiguem, perquè funciona. I realment és efectiu. O sigui que no només publicar, sinó també trenquem barreres, trenquem tot aquest rebuig d'aquesta comunitat científica que es pot veure efectivament a la pràctica clínica. Potser et cridaran pel cas més complicat, però si en el més complicat funciona, ostres, imagina't si ho poguéssim aplicar a tothom. També ens hem de treure una mica nosaltres el nostre por d'intervenir davant d'una atenció d'una persona que tenim a davant dins de l'àmbit hospitalari o dins d'àrees bàsiques o dins de l'entorn que sigui. Molt bé, doncs ja és l'hora, són les 7. Agrair-vos a tots, a totes, els que heu assistit a la jornada, al webinar, que amb aquest format jo crec que costa més d'entrar-hi i de participar perquè és com molt fred. Esperem poder fer-ne sessions com aquestes amb presencialitat, amb cara i ulls i veure'ns, que això sempre és molt més enriquidor, i donar també les gràcies a les ponents que tenen una qualitat professional de coneixements i a l'hora d'expressar i de fer-nos arribar el seu coneixement molt engrescadora. Moltes gràcies a tots i a totes i jo crec que podem donar per tancada la sessió, a no ser que algú digui tinc una pregunta, que crec que no. Ingrid ens diu que moltes gràcies i que molt interessant. Cristina també, moltes gràcies a tots els ponents per compartir les experiències i a Montse també gràcies. O sigui que gràcies a tots i a totes i esperem poder veure'ns properament. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.